L'Ajuntament de Reus ha culminat les obres de rehabilitació del Parc Infantil de Trànsit, un equipament fonamental del projecte d'educació viària que porta a terme la Guàrdia Urbana. Cada curs, uns 2.200 alumnes de 5è de primària i 1er d'ESO es formen amb classes teòriques i pràctiques en aquestes instal·lacions i fins a 4.500 alumnes d'infantil, primària i secundària participen en diferents activitats que promouen la seguretat vial. Per tant, estem formant els nous conductors de petits ja des del punt de vista de la sensibilitat i de la consciència que la conducció, en definitiva, les vies públiques s'han de respectar tot el que fa referència a les normes de seguretat. Les obres de millora del parc de trànsit han consistit en la pavimentació del circuit on es realitzen les pràctiques, la rehabilitació de l'edifici destinat a l'aulari i l'ampliació de la zona de lavabos per adaptar-ne un per a persones amb mobilitat reduïda. L'Ajuntament de Reus considerava indispensable realitzar aquestes millores per oferir programes d'educació vial en bones condicions. Aquest equipament, aquesta instal·lació és molt important per la Guàrdia Urbana, és molt important per seguretat vial i és molt important per tots els infants, nens, nenes de la nostra ciutat. Crec que tots els que som d'aquí hem passat alguna vegada durant la nostra etapa escolar a fer els cursos d'educació vial i crec que les noves generacions també han de gaudir d'aquestes instal·lacions en millors condicions, no? Les obres s'han executat amb un pressupost d'adjudicació de 67.572 euros i les ha portat a terme l'empresa Construccions Vinaixa.